Estem davant d'un arbre de la varietat Bairo. Aquests arbres tenen actualment 6 anys i mig. Mig any, vull dir, perquè se van plantar al mes de juny de Tester. És un arbre que es va plantar, un arbre que era molt senzillet. Era un arbre que tenia uns 40 centímetres. Un arbre que era així, quan vam plantar aquest arbre. Se va deixar créixer i quan vam arribar a l'hivern del primer any, doncs vam tallar a l'alçada del punt de la creu i vam fer les operacions corresponents per a formar les mares. Ara estem davant d'aquest arbre. Penseu que aquest arbre ja té 6 anys i és un arbre que està quasi bé en plena producció. Amb aquest arbre hem tingut unes produccions molt bones i hem passat de 2.000 quilos de gra per hectàrea. I penseu que en aquest arbre ara ja és molt senzill l'esporga que hi farem. Penseu que en un arbre, quan hi heu de dedicar temps i quan hi heu de dedicar esforç i quan hi heu de patir és quan és jove. Per nosaltres ara aquest arbre ja comença a ser adult i vull dir que les operacions que hi farem ara són per anar conservant, però l'estructura de l'arbre ja la tenim marcada. Què farem amb aquest arbre? Per començar, a les parts de baix de l'arbre retallarem les rames que siguin massa fondes i que ens molestin per poder collir. Penseu que això és un arbre que es cull amb un paraigües invertit, amb vibrador, i doncs, necessitem una mica d'espai perquè el paraigües pugui donar el tomb. No ho havia dit, això és un Bairo amb un peu, i és un peu híbrid, que és un LOGF 677. I el marc de plantació és un 6x6. Ara, les parts de baix retallarem una mica el que ens pugui molestar, que pengi massa. Bé. El que toca baix ho tenim fet i a mitja alçada en aquest arbre no li convé fer res, perquè pot haver alguna rameta per aquí dintre que es pugui traure, però bàsicament està bé, no m'ho cal fer res. Per fer les parts de dalt d'aquest arbre us ajudarem d'una màquina, d'una cistella automotriu, que és com un banc amb motor que ens ajudarà per arribar a les parts de dalt de l'arbre. Penseu que els arbres són grans i s'ha de poder arribar més o menys a totes les parts de l'arbre d'una manera fàcil i còmoda. Aquest arbre, què farem? Penseu que això que és un arbre està format en forma de vas, és un vas que originàriament tenia 3 mares, amb els seus pisos corresponents, i a mesura que anem anar pujant cap dalt, hem deixat amb algun pis més gran, que s'assembla com una mare, per a formar millor, ocupar millor tot el volum que tenim a la part de dalt de l'arbre. Què busquem amb aquest arbre? Bairo és una varietat que és molt productiva, una varietat que ramifica molt, és una varietat que té un port semi-erecte, és una varietat que tendeix a desmaiar-se. Com que produeix molt aviat, ramifica molt, tendeix a desmaiar-se. Llavors nosaltres què busquem? Doncs buscarem que les rames mare les hem de mantenir erectes, que no ens caiguin, perquè l'arbre ens pugi recte cap dalt, i que totes les rames del seu voltant mos caiguin. Per què mos caiguin? Perquè al caure les rames perden força, borronen, ramifiquen i es connecten en producció. Ja veieu que aquesta rama d'aquí la vam deixar llarga i pel seu pes va baixar, al baixar va sortir rames al seu voltant, aquestes rames ja estan preparades per tornar a produir i quan la rama originària ens va molestar la vam escurçar i vam treballar sobre les rames noves que ens va sortir i així amb totes les rames. Llavors nosaltres ara hem de buscar que les rames mares puguin les aguantar, que no se'ns tombin i que tots els pisos i rames del seu voltant, que bàsicament són rames per produir, que tinguin en forma de pèndol, que agafin aquesta forma de pèndol. Ara faré les parts de dalt de l'arbre. Les parts de dalt de l'arbre, per a reforçar-les una miqueteta, agafaré-les i les apuntaré a fusta. Limpiaré una miqueteta les puntes de la rama i les capçaré per donar-li foc. Això d'aquí ho faig en aquest cas, perquè és una varietat, és Bairo, i els creixements que té a les parts terminals no són molt grans. Llavors, per amb això les espunto i per reforçar que l'aire no se'ns tombi. En d'altres varietats que tenen un port més tancat o que no es desmaien tant, no les espuntarem mai aquestes rames, les deixarem llargues. Aquest arbre per mi ja està
i està esporgat. Veieu que és una fenya molt ràpida, si ens ajudem d'una màquina, perquè la major part de la fenya és a la part de dalt, però és bastant ràpid de fer, i cada arbre, cada varietat, i depèn de cada varietat, tal com ens treballa l'arbre, li farem una esporga més acurada o menys acurada. Una esporga de més detallament o detallament. Normalment, quan un arbre està obert, l'hem d'intentar obrir, i si un arbre està massa obert, l'hem d'intentar tancar.